Com es diu en el món del futbol, qui perdona acaba pagant-ho. I el davanter Òscar ha tingut una ocasió immillorable per a marcar i ha errat. I aquesta jugada la veurem, esta no és, en una ocasió de veure de seguida, ahí està. El jugador de l'Ontinyent, ahí la té. Efectivament, des del punt de penal, llança baló fora. Per contra, el Sabadell ha aprofitat un despís defensiu des de Toni Aparicio i era el minut 86 ja d'encontre. Més i més, Gianeco ha fet el gol de la victòria. Una pena, però hauria pogut puntuar l'Ontinyent en el camp del líder. Nosaltres no hem tingut la sort que ha tingut el Sabadell, no? Perquè hem tingut ocasions claríssimes en la primera i la segona part per a fer el gol. No uno, que hem tingut moltes opcions de fer més d'un gol i quan no fas gol, pues, al final te passa el que ens ha passat a nosaltres. No? Jo crec que en segona vez molt difícil que un equip tingui les ocasions que ha tingut avui l'Ontinyent així en la nova Creu Alta. Bueno, jo pensava que el partit el teníem, encara que estava apretat entre el Sabadell al final, però jo crec que ja que el teníem controlat, però bueno, havia vingut el gol, doncs què anem a fer?